Amb les muntanyes de fons, més d'un centenar de persones van participar a la segona marxa en defensa del territori. La ruta va ser convocada per la Coordinadora per la Salvaguarda del Montseny. Sota el lema ni asfaltatge ni especulació, lluiten contra un seguit de projectes de les administracions públiques, Generalitat, Diputació i alguns ajuntaments. Concretament, el de la carretera entre les Illes i Sant Marçal o el projecte d'una macrodepuradora a la Vall de Santa Fe. Tots aquests projectes tenen un impacte ambiental innegable que se centra en zones altament protegides del territori. Per exemple, zones de reserva natural, que és la màxima figura de protecció que hi ha dintre del Pla Especial del Montseny. També denuncien el projecte de la construcció d'un nou edifici al cim del Turó de l'Home, impulsat pel Servei Meteorològic de Catalunya. Diuen que no té cap justificació ni científica, ni social, ni mediambiental. La marxa, que va començar a 11:45, anava de Santa Maria a Sant Esteve de Palautordera. En arribar al seu final, es va llegir un manifest. Ara com ara...